I ara sí, la generositat estupenda de la Clàudia, que us explicarà els dos endowns. L'hem enredat a que vingués a explicar-vos, forma part de vosaltres, de la família, però quan estàs aquí has d'explicar les teves intimitats. Llavors, és hasta donde usted pueda leer, lo explica. Estarem encantats de tenir-te editada amb les càpsules que ens fan els companys. Quan vulguis, Clàudia, endavant. Doncs gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Més que generositat és que nosaltres hem participat moltes vegades en aquestes ajudes, hem tingut, diguem, la sort, la combinació d'encert, etc., que calia perquè ens adonguessin, i evidentment quan ens demanen que vinguin a explicar l'experiència, doncs és un plaer fer-ho. No? Sempre, potser ja em repeteixo una mica perquè és una xerrada que ja he fet, però sempre dic que com a editors tenim sort perquè la nostra tasca és crear un relat sempre amb el nostre catàleg, amb els nostres autors, amb la nostra feina, amb els traductors. I en aquestes subvencions, encara que sigui doncs, un aparell diguéssim burocràtic, etc., el PIN number, tot això, totes aquestes passes que s'han de fer semblen molt llunyanes, en el fons els que ens estan demanant és que ens expliquem a nosaltres mateixos i que expliquem què volem fer amb el projecte. I això ho sabem fer nosaltres. I si heu passat la petició de parades a Sant Jordi, com suposo que tothom ha passat, us garanteixo que això funciona 50 milions de vegades més bé. Per tant, no heu de tenir por a tot el que és l'estructura informàtica d'introducció de la informació. Però en el fons és un relat, és reflexionar què voleu fer amb aquest projecte, quins autors voleu contractar, quins autors voleu publicar, quins autors voleu difondre, i estructurar bé la informació de forma que una persona aliena a l'editorial entengui aquest projecte i l'entengui en l'eix dels seus interessos, que és difusió de literatura europea, difusió transnacional, noves audiències, noves plataformes. És a dir, aquest llibre és molt bo i el llegiran 150 persones, a tots ens ha passat, a tots ens hem enamorat d'un llibre així, però no és segurament l'objectiu de la Unió Europea. Per tant, penseu en la Unió Europea com un partner, per mi és com una persona més en el comitè editorial, en el comitè d'assessoria editorial, a qui li haig de convèncer, doncs, com quan som editors i tenim un cap o tenim una persona que posa uns diners, una inversió, hem de convèncer que aquest llibre encaixa amb els que els interessa amb aquest partner de publicar. Per tant, és tan senzill com això, tan senzill, tan difícil com això. Cert és que tenim d'aquí al maig temps per preparar la convocatòria, però és cert també que és una convocatòria que precisament perquè requereix reflexió i fer partícip algú aliè a l'editorial del nostre projecte, doncs jo aconsello que es prepari amb molta més antelació, amb moltíssima més antelació. Per què? Doncs perquè si hem de buscar algú per un, en aquest cas un consorci, o explicar com publicarem llibres en noves plataformes, o etcètera, etcètera, doncs això, si ho podeu fer en un mes, o en dos mesos, o en tres, fantàstic, i felicitats. Segurament serà una tensió en el vostre equip, com ho és amb el nostre, i si ho feu amb una mica més de temps, doncs sempre és millor. Nosaltres comencem a treballar amb força antelació, cert que apretem en la carrera final, en la preparació dels documents, presentem, fem el nostre procés intern és fer, som 5 persones potser que treballa directament amb els llibres, després hi ha un equip de 10 persones, però l'equip de 5 és el que treballa amb els textos, i fem lectures consecutives de la proposal, perquè per nosaltres la proposal és, sí, és diguéssim, és el nostre pop-up insolent. Sí. Poso aquesta cara perquè em sembla que és ideal com a bona pràctica, no només amb això, sinó amb qualsevol projecte de cooperació de cultura o d'audiovisual. O sigui, la relectura de la proposal. Clar, perquè el que heu dit abans és selectivitat, etc. No és que sigui un examen, però una mica sí, no? Bé, estem demanant molts diners a un partner i ha d'estar ben estructurat. I també amb el sentit de que aquestes noves audiències, aquests nous suports, doncs potser hi ha membres, jo mateixa, el meu soci de l'editorial, que som diguéssim més tradicionals i potser doncs jo no sé fer stories d'Instagram, así lo digo y lo confieso, i algú de l'equip més jove doncs, que acaba d'incorporar-se té una idea, pot aportar, etc. Per tant, ens retroalimentem contínuament per intentar incorporar coses que potser nosaltres no, ni se'ns havia passat pel cap. Llavors aquesta relectura dona, penso, un text força polit, força detecció de possibles errades, de possibles errors, i bé, quan està preparat, doncs, amb tots els nervis del món, lògicament,
pues ho pugem i efectivament el procés és molt ràpid un cop s'avalua. Aquest any amb tot això d'Anglaterra vam patir una miqueta perquè estàvem tots molt, molt incerts i no sabíem pues, què passaria, però quan s'aprova el projecte és "We are happy to inform you", arriba la carta i efectivament el prefinançament és automàtic, es firma el preacord i va com una seda. En aquest sentit ho vull diferenciar molt d'altres processos, repeteixo, com el que hem passat fa poquet amb les taules de Sant Jordi, amb tota la bona voluntat del món per part de l'Ajuntament que vol digitalitzar un procés que s'ha de digitalitzar, però bueno, que tot té els seus ets i els seus uts. I a partir d'aquí pregunteu-me, perquè segurament seran les vostres preguntes les que ens conduiran una miqueta, perquè el procés és tan senzill i sí, tan complicat com això. Treballar la proposta, reflexionar-la en el marc de la coherència del nostre editorial, però també de la coherència del propòsit de la Unió Europea. Podríem dir, ara us deixo, però jo ja me llenço, podríem dir que hi ha una primera fase que és de sentar-se de quins són els llibres suitable per aquesta convocatòria i fer la criba i sortir fora de la zona de confort o de la zona aquella de les passions, aquelles més personals dels 150 lectors i dir una mica el càsting del llibre. Això és com si m'ho poso a termes de cine. Aquesta és la primera fase, abans d'afrontar la convocatòria. Claríssimament. Llavors, fer el fil conductor que comentava l'Augusto, de què és el que hi ha darrere, de per què selecciones aquests llibres. A partir d'un trending topic, a partir d'un autor, autora, que està de moda, a partir d'un gènere que està de moda, ara parlo del noir escandinau, que va afectar també el cine moltíssim, perquè és un trending topic. O sigui, ho feu això. Hi ha una primera fase, seleccionar els llibres, i una segona fase, com il·lanes els actors finals, els llibres seleccionats. De fet, quan dic que és un partner més, el Consell Editorial és un partner més durant tota la temporada literària. Nosaltres anem a la Fira de Londres, no anem a la Fira de Londres, perquè aquest any ha passat el que ha passat, però anem a la Fira de Londres, o anem a la Fira de Frankfurt, o anem a la Fira de Bologna, i si veiem un projecte, no és que anem a fer això perquè sí, no, si veiem un projecte que podria encaixar amb voluntats de difusió cultural europea, transnacional, etc., doncs ja, cling, és com si estiguéssiu contratant per una col·lecció més o per un segell més, etc., etc. No és el nostre focus, perquè el nostre focus evidentment és desenvolupar tots els segells de l'editorial i tota la producció de l'editorial, però és com un editor més, que senzillament no està present físicament, però sí que està present al nostre cap. No? Podria ser això, un títol, un autor, una proposta, projecte per la Unió Europea. I després el que sí que hi ha és una fase intermitja entre aquesta detecció d'autors, detecció de possibles projectes, que és quan surt la convocatòria, una relectura de la convocatòria fins que ens estem farts, amb tot el carinyo, de la convocatòria. La llegim 10-15 vegades. Per què? Perquè si tu vols presentar un producte, un document, una proposta que connecti amb aquest partner, doncs has de parlar el seu llenguatge, entendre el seu llenguatge i expressar-te amb el seu llenguatge. No pots demanar-li a una persona, a una institució, un body of institution t'entengui a tu, no? Si tu vas a trucar a la porta d'algú, has de parlar el seu idioma. Per tant, fem una lectura. Això soc conscient que com a editors és efectivament apartar o una persona o un temps de moltes persones i dedicar-lo al projecte. També és valorar cadascú de vosaltres fins a quin punt això us encaixa o no. Preguntes? Us agrada molt el que us diu la Clàudia, ho trobo estupendo. Augusto, tienes preguntes per a Clàudia? No, ¿qué le parece las novedades? Que si te crees que realmente... Pues muy interesantes, sí, muy interesantes, porque lo de la difusión del premio realmente, que también ha tenido sus momentos de cambio también de la página, de la agencia encargada de difundir el propio premio, pues entiendo que están encaminadas a garantizar la difusión. Más que la... Sí, sí. Siempre está el tema este de ficción, no ficción. Nosotros paradójicamente somos más bien a veces un editor muy orientado hacia la no ficción, pero por otra parte, el hecho de centrarnos en la ficción transnacional europea ha desarrollado de una forma orgánica una línea editorial de autores actuales europeos que se ha ido consolidando
pues casi de forma natural, que eso también es como un byproduct muy interesante de todo este... Algo que quizá no paso por alto, y no sé siquiera si lo he mencionado, pero digamos que los libros que se evalúan y se valoran mejor son los infrarrepresentados, ¿eh? Los cómics, el tema, todo lo que tenga que ver con la juventud, es lógico, ¿eh? El teatro, todo lo que no pongas en manos de lo que se supone que va a ser las generaciones que van a coger el testigo. Eso pasa en otras ayudas también del programa, lo de patrimonio cultural. Bueno, pues el patrimonio, por supuesto, sabemos cómo está y que Europa es un continente en el que el tema del patrimonio es crucial, pero ¿cómo, en qué formato pones ese patrimonio para que las nuevas generaciones, o sea, no es el regocijo y la autocomplacencia de la Catedral Maravillosa de Barcelona, sino cómo haces que los jóvenes aprecien, que no es lo habitual, y para ello vas a utilizar el 3D, la nanotecnología, en fin, todo ese tipo de cosas. Entonces, en el tema de traducción, lo que se llama los géneros infrarrepresentados son prioritarios. Si tuvierais algún proyecto en el que pudierais incluir alguno de estos géneros, mejor. Mejor. Sí. Allí arriba el micro y així es queda l'àudio gravat pels companys de AV. Vale. ¿En qué varía la salida de Gran Bretaña en lo que son las convocatorias? ¿Hay algo que cambie esto o no se modifica nada en ese sentido? Pues bueno, un país que ha pertenecido, casi hay una parte incluso un poco romántica, no pasa nada, el inglés lógicamente va a ser, ayer también lo hablábamos, decimos, ¿qué país tiene el inglés como lengua cooficial? Lo tiene Malta, claro, Malta y Irlanda lógicamente. Y la propia Unión Europea. Pero vamos, Europea, ¿no? a efectos de lo que es el programa, ahora parece ser que hay una negociación que quieren que tenga un tratamiento como el que tiene Canadá, pero no parece ser que la comisión esté mucho por la labor, pero puede ser país tercero, ¿eh? O sea que como ha sido, no hemos hablado, pero tenemos los consorcios con estos países participantes de los que hemos hablado, pero nuestro proyecto, hablo ya de proyectos de cooperación, exige que haya un socio argentino perfectamente. Entonces quizá el Reino Unido se pueda unir ahí. Y ya lo que es confidencial es que yo creo que han hecho... Es confidencial y se puede grabar, porque además le he felicitado a personalmente. Es que nunca ha tenido unos resultados tan buenos el Reino Unido, nunca. O sea, que ha hecho una estrategia con este tema del Brexit que hace que el sector cultural, que no es mayoritariamente pro-Brexit, eso estamos todos bien de acuerdo, y que incluso los propios evaluadores hayan tenido como cierta condescendencia, nunca ha habido unos resultados... en el que haya tantos operadores culturales británicos que han sido seleccionados, que desde que empezó todo este proceso a ponerse en marcha. O sea, que hay ahí también una estrategia bien modulada que has hecho de la necesidad de virtud, por llevarlo a un término de un proverbio, puesto que estamos en el ámbito literario. Pero vamos, nada. A ver lo que pasa, si hay una consideración especial. Esas negociaciones son high standing y estamos un poco fuera de ella nosotros. Endavant. Tinc dues preguntes, una molt tècnica. Han d'estar els 5 firmats els contractes? No. O han de ser precontractes? Amb una declaració d'honor o que tu diguis mira, tinc aquest acord, o així, no tens per què firmar. I la segona és Tunísia i Turquia, com queden? Perquè no he acabat d'entendre. Turquia no. Tunísia sí. Vale. Tunísia sí. Per tant, àrab d'autors europeus o àrab d'autors tunisins? No exactament. Ah. Autors tunecins residents a un país residents amb anys, és a dir... No, hi ha autors tunecins residents en Túnez. L'àrabe és ahí, no és tanto la... De l'àrabe a l'idioma europeu. Sí, això. Vale, d'acord. Yo tenía, ya sé que debo dejar esto en el momento álgido, pero tenía dos críticas y las debo decir. Dilas. Y una es muy coherente. En la escala de puntos, sí. Relevancia es lo más importante, 40, siempre. Lo has dicho, 25 calidad de contenido de actividades y 25 promoción y comunicación. En total suman 90. Y te ponen la diferenciación de cómo antes pasaba de 20 a 25. Eso es muy... Los puntos automáticos en esta línea están metidos dentro de los 100. Es decir, técnicamente, el tope, sin llevar un premio literario, que no os aconsejo porque siempre es más fácil que os otorguen la ayuda si hay un premio literario dentro, eso lo podríamos preguntar a Claudia o a los beneficiarios. Se meten como puntos en o sea, tope son 90 y si llevas premios el tope serían 100. En otras ayudas los automáticos van después de los 100,
Es decir, que esos 10 puntos son para extras. otros criterios, son puntos extras. Es decir, cuando hago una película y tengo mi público joven, se me analiza el proyecto hasta 100 puntos. Y si usted me trabaja a los públicos jóvenes, le doy 5 más. Y si usted me trabaja con Lituania, le doy 5 más. No me incluyen eso dentro de del margen de los 90-100. Entonces, para entendernos, el tope, si no lleváis premios, son 90 puntos. Entonces, es un poco trampilla porque te está diciendo que esos 10 puntos van a ser, y ahí es donde soy malo, van a ser concedidos en función del número de libros que tú lleves, premios. Si llevas 3 premios, te llevas 10 puntos. Si llevas solo un premio, te van a dar de manera subjetiva, de esos 10 puntos, 3 o 2. ¿Se entiende? Sí. Es decir, que ellos, al no ser extras, esa es mi crítica, que me parece mal, al no ser extras, lo que hacen es flexibilizar dentro de algo que es muy, muy, muy objetivo, algo lo hacen subjetivo. Y ahí es donde hay el punto diferencial. Y ahí es donde ya entro la crítica, que es la segunda cosa que quería decir, que me parece fatal. Y lo digo como ciudadano, ya no como juez y parte de Europa Creativa. Es decir, si ustedes quieren promocionar premios que se otorgan a nivel europeo, les hacen una línea propia para que el editor local diga, mire, yo creo unos premios, voy a traducir esto que ustedes desde políticos me están diciendo, o los políticos porque salen de todos los países miembros, claro, que se votan, y le doy la línea. Pero no me esquilme una línea de traducción literaria, que ya es lo que da, para que el propio editor que conoce su público, conoce su línea editorial y su taraná, se la mutile porque de alguna manera está diciendo métemelo porque si no, no sacas la ayuda. Es decir, ese fue el argumento, lo están forzando. ¿Y por qué lo digo? Y luego crítico. Porque en los premios Lux, que son de cine, el Parlamento, que es el juguete del Parlamento, vota las películas que transmiten los valores europeos. Y los parlamentarios, que nunca van al cine, votan la mar de contentos la película de los inmigrantes sirios o la señora apaleada árabe que le ponen el burka. Perfecto. Votan. ¿Y la película qué tiene como premio? Que se distribuya en las 27 lenguas oficiales. Bueno, 28. Es el premio, pero porque le interesa al Parlamento. No me sacan dinero de la ayuda de distribución, que es lo que me parece fatal. Entonces, es algo que desde el Ministerio, y ahí es donde soy malo, deberíais trasladar hacia arriba para el programa. Que le hagan línea propia. Yo no digo que no se apoyen. Digo que le hagan una línea paralela al cual el editor se pueda presentar en igualdad de condiciones. Es decir, yo tengo mi colección de libros porque me gustan y creo en ellos y les hilvano una historia, como decía Claudia, de coherencia, y a más le hago la pelota a usted porque en mi territorio estos autores nos han traducido y si buena y si mira. De hecho, yo recuerdo un proyecto que eran solo premios europeos. Claro, tenías garantizado en la época los 25 puntos, si traducías ya premios europeos, y ahí había lo que decía al principio, una contradicción. Si lo que te están pidiendo es que tengas coherencia para llegar a esa relevancia, ¿cómo vas a tener coherencia si te meten a capón casi obligatoriamente que metas premios? Dicho esto, insisto en esa idea de que, porque estas discusiones han sido más que habituales en nuestras reuniones, decían que los premios europeos son muy versátiles y que siempre puedes encontrar alguno que se acople a... Yo hago ahí de polibueno. Y respecto a lo del lobby, que yo soy pro-lobby, pero vamos, absolutamente, y a las pruebas me remito, en el ámbito de las editoriales, que sí que ha habido batallas, pequeñas, grandes batallas ganadas, no es el ministerio. Todos los ministerios. No puedes nunca recurrir a una opinión. Tiene que ser todo el colectivo de autónomos el que hubiera hecho esa protesta. Todo el colectivo de editoriales, todo el colectivo. Y que si quieres hacer lobby o hacer presión, siempre tienes que recurrir al consenso. Y el consenso es que realmente hace que las cosas cambien. Pero simplemente un ministerio, no, lo suyo es que todos los ministerios de cultura, a través de sus direcciones generales del libro, llegaran a una posición común, que es lo que se llama, y a partir de ahí a elevarla a la comisión para que cambie sus líneas, como es esta. Pero del premio sí, ha sido muy polémico. Mira, Claudia lo ha dicho, pero esto ha sido una batalla grandísima de 25, y por eso os decía que no es gratuito que le quiten los 5 puntos de los 15 para dárselos a marketing. Es decir, que por ahí ya ves dónde van los tiros. De nuevo, con una cierta perspicacia te das cuenta que les interesa y estamos todos de acuerdo que es una línea, una tendencia lógica. Pues ara sí, us convidem a fer un cafè, és com un coffee break, mini brunch. El tenim aquí fora, Help Yourself, hi ha quatre cosetes, i ho retomem a les 12:05 amb el Pepe Zapata. Sí, sí.